Anem a continuar amb la presentació del llibre del Joan Coscubiela, La pandèmia del capitalisme. La presentació del llibre la farà el mateix Joan i estarà en una taula rodona amb el Javier Pacheco. El Joan Coscubiela, tots el coneixeu, és l'autor del llibre i director de l'Escola del Treball de Comissions Obreres. Javier Pacheco Serradilla, secretari general de Comissions Obreres, també formarà part de la taula. José María Martínez López com a secretari general de la Federació de Servicios i dirigirà i presentarà la Miquela Alvarelo. Sí, cadascú té un micro a la seva butaca. Bon dia a tots i totes. No és fàcil seguir després d'aquests actes culturals tan emocionant i aquest vídeo de record, però bon dia a tots i totes. Molt feliç Sant Jordi i Santa Georgina. Bon congrés, i tot i que estigui a punt d'acabar-se, i moltes gràcies a Ramon González per demanar-me de presentar i moderar aquest espai de debat que troba la seva inspiració en el llibre del Joan Coscubiela, publicat al febrer d'enguany per l'editorial Península, amb un títol molt suggeridor, La pandèmia del capitalisme, que porta també un subtítol, una lectura interessada de la crisi del coronavirus. I crec que aquest subtítol ens ajuda una mica a situar de quina pandèmia es parla. Perquè si no, ja només amb el títol es podria fer pensar més bé que era com una proposta metafòrica per parlar-nos dels grans problemes que el sistema capitalista provoca i, per tant, poder arribar a pensar que la pandèmia fos el propi capitalisme. Però d'això ho anirem aclarint amb el debat. Aquest debat, com veieu, es fa comptant amb tres grans del sindicalisme. El Joan Coscubiela i Conesa, que a més de ser l'autor del llibre que presentem, va ser secretari general de Comissions Obreres de Catalunya i, com s'ha dit, és actualment director de l'Escola del Treball de Comissions Obreres. El Chema Martínez López, secretario general de la Federación Estatal de Servicios, i Javier Pacheco Serradilla, el secretari general de Comissions Obreres de Catalunya. Si m'ho permeteu, m'agradaria dir-vos que aquest és un llibre que val la pena llegir. T'hi apropes pensant que és només, entre cometes, un assaig polític i econòmic, i te n'adones que també té una visió humanista molt profunda, que també és filosofia, i no pot mancar aquest tipus de reflexió, si es vol, entrar en profunditat en l'anàlisi del ser humà en el mig del món i de la seva relació amb la realitat. I això ho fa sense privar-se de referències literàries, fins i tot mitològiques, que jo crec que són d'agrair, perquè justament per ser antigues, comunes a tots els pobles del Mediterrani, són explicatives, ens ajuden a entendre, són valentes, ens han arribat així des de la Grècia antiga, per dotar d'alguna forma de significat els fets tan quotidians com transcendentals que són els que es traten en aquest llibre. També jo crec que és una bona guia de llibres, dels altres llibres de referència que han sortit actualment, ara, al mercat editorial, i que també són llibres que ens ajuden a interpretar la realitat, que Joan, amb molt de rigor, utilitza com a fonts que a més ajuden a contrastar la narració que ell mateix ens va presentant. I està molt ben escrit, jo ho dic com a lectora, que és una opinió personal, però és important perquè al tractar-se de temes complexos, com la vida misma, que es vol analitzar, és molt important que la forma ajudi al seguiment del fil conductor del pensament i que no ho faci més difícil. A més, és un llibre proper als temes sindicals i estem en el lloc més adient. Estem al Congrés de la Federació de Serveis, falten 28 dies al Congrés de la COM, i tot el que no sigui un llibre directament sobre sindicalisme, hi ha alguna referència per suposat, però jo crec que llegir els temes que s'exposen ens demostra que la nostra organització, Comissions Obreres, té aquesta gran capacitat de viure dins i amb la societat, d'interpretar-ne els neguits, d'estructurar-ne els reptes i també de participar de la solució. I això queda molt clar llegint aquell llibre i trobant-hi reflexions que són comunes als nostres documents congressuals, per exemple. I és bidireccional. En el mateix temps ens permet veure com, gràcies a aquest debat, com el que fem avui, podem, com a sindicat, estar presents al que és l'agenda pública. Dit això, us explico que mantindrem aquesta conversa, que ara
començarem estructurant-la en 3 blocs temàtics i deixarem un moment final de temps per a cadascun dels ponents per tenir com un moment final, com uns minuts d'or, ara que estan tan d'actualitat els debats preelectorals. I aquest moment final serà més o menys llarg en funció de si, i jo crec que ho saben fer i m'ajudaran a més en el control del temps, i si no hauré d'ajudar-los jo a controlar-ho. I per tant jo crec que aquí ja començarem a posar en pràctica un concepte que apareix al llarg del llibre, que és de la cooperació interessada. Per tant, quan més anem estructurant bé el temps, més temps tindrem tots cap al final. Comencem amb el primer bloc. El tema segueix una mica l'ordre temàtic del llibre i parlarem, per tant, de globalització. El Joan situa de seguida el tema fonamental i subjacent a aquest fenomen de la globalització, que és la interdependència. I també ens parla, com us deia, de la cooperació interessada. Però a l'altre costat ens parla de la supèrbia antropocentrista. Ens presenta aquest procés de globalització on es fan evidents també uns pecats. El pecat d'un hiperatreviment de l'home, de la dona, del ser humà, un pecat d'arrogància, de ceguera egoista, que són els continguts d'aquest concepte que ell utilitza molt i que a mi m'agrada molt, que és de la ubris grega, que arriba directament de la mitologia. I tots aquests pecats es plantegen com a obstacles per fer front i corregir l'externalització dels riscos empresarials, que d'alguna forma s'assumeixen com a paradigma interpretatiu inevitable per part del capitalisme. I al mig d'aquesta situació prèvia, que ell va descrivint molt bé, s'insinua de forma disruptiva, i no perquè no fos previsible, una pandèmia mundial, que alguns, a més, es permeten el luxe de negar, sobretot des de l'extrema dreta. I al voltant d'aquesta situació, amb molta més retòrica que substància, diferents fonts plantegen escenaris apocalíptics o menys, distòpies, perspectives nostàlgiques d'un retorn al futur en paràmetre d'un passat desitjables. Entrem a les preguntes. El concepte que utilitzes, Joan, en el llibre de l'hubris, com hem dit, que és aquest comportament extrem i desconsiderat del ser humà que desafia les lleis divines i vol semblar-se als déus. En aquest concepte destaques solament l'element negatiu d'aquesta supèrbia, però el pecat de l'hubris va ser també allò que va moure a Prometeus a robar el foc dels déus per donar-los als homes i per afavorir així la seva emancipació i d'alguna forma al fi de la seva submissió, allò que estava establert. Per tant, per aclarir-nos, quins són els déus? L'economia, el mercat, la tecnologia, la natura, i quin és el càstig? I què ha fallat o què falla per estar com estem? En primer lloc, bon dia. Gràcies, Ramon. Gràcies a tots vosaltres per haver-me convidat. Venia aquí caminant, he vingut caminant per relaxar-me, perquè venia amb un cert sentiment d'emoció, sabent que em trobava amb tots vosaltres. Ho heu d'entendre, són 57 anys de la meva vida, que és més llarga, però que estan vinculats a comissions, i aquesta emoció s'ha convertit en un impacte brutal quan he vist a gent aquí amb la que hem compartit tantes coses, el Manuel, la Marissa, la Gemma, l'Escofet, molts altres, el Pitarque. Dic demanar disculpes perquè no he sentit ni... Crec intuir la pregunta que m'ha fet la Miquela, però no sé si l'he entès, sincerament. Són moltes coses, comentava abans, em va tocar ser l'advocat ajudant el Soler Barberà de la Marissa, gràcies, un secretari general ha de servir per tot, de la Marissa, de la Gemma i del Murillo al Casino de Lloret,
i des d'aleshores han anat junts i moltes coses. No m'enrotllo, però només és per dir-vos que moltes gràcies, però que estic sota un fort impacte emocional, que això també és sindicat, que sense això és materialment impossible. Ho sabeu totes i tots vosaltres. Bé, crec sincerament que estic molt content que des del meu punt de vista has fet una sinopsis i has tret coses que curiosament a vegades els periodistes que m'entrevisten, que van a l'anècdota, que alguns d'ells jo crec que no s'han llegit ni el llibre, no? Bueno, que no s'han llegit el llibre és bastant evident, per això al començament els vaig posar aquesta vegada un spoiler, dic, bueno, almenys que llegeixin l'espoiler i així no em preguntaran anècdotes, no? Però ho has plantejat molt bé. Jo he intentat, amb aquest llibre he intentat moltes coses, no? Vull dir, treure tots els ensenyaments de tants anys d'activitat i de lluita sindical, perquè està claríssim que la motxilla que aquí surt és la meva, la del sindicat, però també la capacitat d'intentar veure, d'observar, de dubtar i de desaprendre, perquè un dels problemes que tenim en aquests moments és que mirem el que ens està passant amb unes gafes, amb unes ulleres que no ens serveixen, perquè són les ulleres de veure una realitat que està desapareixent. He intentat també veure quines són les lliçons que ens envia aquesta pandèmia, que no necessàriament són ensenyaments, perquè la pandèmia ens envia lliçons, però perquè aquestes lliçons es converteixin en ensenyaments col·lectius, cal que tinguem una lectura. Jo aquí dic interessada, però la lectura és una lectura ideològica d'aquesta crisi. Jo crec que és absolutament imprescindible i que no s'ha fet suficientment. Sobretot per posar de manifest una cosa que és important des del meu punt de vista, i és que molts de les coses que apuntem a la llista que han estat provocats per la pandèmia, per la Covid-19, no ho són exactament així. La Covid-19 ha actuat com a desencadenant o com a accelerador de processos que ja estaven en marxa i que tenen molt a veure amb una realitat que vosaltres coneixeu molt bé i que l'estem vivint intensament en aquests moments en forma de cues a la fam, però també dels expedients de regulació d'ocupació que esteu patint al sector. Vivim uns moments d'una gran paradoxa amb el que el sistema capitalista és l'únic sistema socioeconòmic existent, és hegemònic, no té alternativa. Alguns hem tingut temps de creure i treballar per la construcció d'una utopia alternativa, però la vida ens ha posat de manifest que això no existia, o almenys no va ser capaç de tirar endavant, però just en el moment que el capitalisme té una hegemonia brutal, també es manifesta una gran capacitat destructiva. En termes mediambientals, tu citaves l'antropocentrisme, aquesta negació de la interdependència nostra amb l'entorn, que no només és el canvi climàtic, és aquesta intrusió dels humans amb el medi natural dels animals, que està demostrat que és la base dels riscos dels coronavirus i que va en augment. La superba de creure que tot això ho podem controlar, la superba de que el coneixement científic i tecnològic ens pot donar la seguretat total, el risc zero, aquesta mena de concepció quasi dels déus que ens imputem als humans. Tot això són les causes profundes del desencadenant d'aquesta capacitat de destrucció en termes mediambientals del capitalisme, però també en termes socials. És a dir, els graus de desigualtat de riquesa que patim en aquests moments són molt superiors als que s'havien tingut amb els 30 gloriosos, fruit de la lluita del moviment obrer i de les forces dels projectes de transformació. Hem tornat a nivells de desigualtat brutals, fins i tot en països com a Xina, que han reduït la pobresa amb centenars de milions de persones que han deixat d'estar a la pobresa, però en canvi hi ha uns nivells de desigualtat, de riquesa, d'acumulació, que en aquest moment s'està documentat, s'estan igualant al dels Estats Units, que és molt bèstia. I també, una cosa que suposo podem parlar més endavant, és la capacitat de destrucció de la pròpia democràcia, de l'erosió de la democràcia.
Aleshores, jo crec que l'avantatge, si es pot dir així, que té aquesta crisi de la pandèmia és que ens ha servit de mirall per reflectir una realitat que existia però que moltes vegades no volem veure, no? I és aquesta capacitat de destrucció que té el sistema social imperant. Però a més ens ha servit com a lupa, com a lent d'augment, no? Perquè no només ens permet veure la realitat, sinó que ens permet incrementar bastant alguns dels problemes que tenim. I acabo amb una cosa, jo crec que una de les grans lliçons que ens envia la pandèmia i que el sindicalisme està especialment interessat en què es converteixi en lliçó és que s'ha demostrat que és fals la idea aquesta que porten venent des dels anys 90 de la fi del treball. El treball, al llarg de tota la història de la humanitat, ha estat d'una centralitat social i política brutal. Les formes de treball han articulat les societats des de l'esclavisme fins ara i continua sent-ho. I un dels avantatges d'aquesta crisi és que ha posat de manifest la forta centralitat dels treballs i especialment d'aquells treballs més negats, els treballs invisibles de les persones, moltes dones invisibles, que viuen en ciutats i pobles invisibles. És un exemple del que he intentat reflectir i espero haver-me acotat el temps. Perfectamente, muchas gracias. Bueno, Chema, la globalización es la ampliación, ¿no?, hasta los límites, en este caso el mundo entero, el globo, de la búsqueda del factor trabajo deslocalizado y más barato, de la búsqueda constante de nuevos clientes y consumidores potenciales y de una abertura extrema de los mercados. En un momento en que al revés asistimos a una reconcentración empresarial, que es muy evidente y en estos días está, ¿no?, en las primeras páginas en la atención sindical, muy evidente en el sector financiero, ¿no?, como el ejemplo de CaixaBank y BBVA justo con los anuncios de ayer. ¿Qué está pasando y qué peligros y afectaciones hay en el trabajo en este sector concretamente? Sí, 7 minutos. 7 minutos. Hola. Bon dia a tots i totes. Agraïm la invitació i l'oportunitat d'estar amb vosaltres en aquest moment. I agrair a Joan aquest llibre que, bueno, y sigo en castellano porque si no voy a dar muchas patadas al catalán, que yo creo que es un libro en un momento muy adecuado, donde hay ideas a las que le ha llegado su tiempo, ¿no?, como diría Víctor Hugo. Hay que agradecerle el libro, las reflexiones. Ha sido el alumno más aventajado de la escuela que dirige, porque ha volcado ahí gran parte también de las reflexiones que hemos tenido en común y que muchos de vosotros habréis podido tener la oportunidad de hacerlo en la Escuela del Trabajo. Y digo que es muy oportuno porque hace una reflexión efectivamente no oportunista de la situación. No es la pandemia, no hay que mirar solo el ojo, o sea, el dedo que señala la luna, ¿no?, sino precisamente la pandemia lo que nos hace es tener la oportunidad de correr el velo sobre asuntos estructurales que venían pasando y que, bueno, yo creo que lo recoge muy bien y que además tiene una visión que, aunque diga que lleva en la mochila las reflexiones y la experiencia sindical, no es que lo lleve, es que es de mucha aplicación a nuestra capacidad de influir y de actuar, ¿no? Uno de los elementos que esta pandemia tiene como oportunidad para nosotros es que nos ha pillado trabajando. Es decir, es que hay muchas de las cosas que durante la pandemia se han materializado en leyes en las que hemos participado en el diálogo social, vienen muy orientadas por un trabajo previo y por una experiencia previa. Me preguntabas qué está pasando, ¿no? Mira, en el sector financiero o en el mundo financiero han pasado cosas, sobre todo en los últimos 40 años de liberalización, de neoliberalismo y demás, que tienen mucho que ver con el concepto que Joan intenta desarrollar de la externalización de riesgos. La crisis financiera es el paradigma de cómo se externalizan riesgos con palabras bonitas, preferentes,
fondos de garantía, de inversión, de alto rendimiento, que al final era una carcasa, perdóname la palabra, de mierda, que estalló y nos estalló a todos, y sobre todo le estalló a la clase trabajadora global. En este mundo no hay falta de capital, hay una enorme liquidez en los mercados. Hace relativamente poco un macroeconomista, Perotti, venía a decir que uno de los grandes problemas que tiene la economía globalizada y derivado del sector financiero era precisamente la cantidad de capital disponible, que tiene dificultades para encontrar sitios seguros y rentables para invertir. Porque quien más capital tiene no necesita financiación, que son las biggest techs, las grandes tecnológicas. Es decir, generan tanta caja que no necesitan de los mercados ni de los bancos para invertir. Son tan excedentes en renta que, como los buenos monopolios, y en eso sí se parece al monopolio clásico, no reinvierten todo lo que producen, y eso produce ineficiencias globales. Y el resto de la economía tiene que buscar, porque claro, en tecnología todo el mundo invertiría, es seguro, es rentable, pero no todo el mundo tiene capacidad. ¿Y qué es lo que queda? Pues lo que queda son cosas que están en transición. Yo pongo un ejemplo. Invertir en una fábrica de embragues, ahora que está aquí Javier, es rentable. Pero ¿durante cuánto tiempo? Si el coche eléctrico no tiene embrague. Y así tantas cosas. Con lo cual, uno de los destinos de la seguridad y la rentabilidad vuelve a ser el inmobiliario. No estamos en la crisis de hace 10 años, pero sí sabemos que hay una proto-burbuja inmobiliaria alrededor de la tenencia de inmuebles para alquilar, ahí está el alquiler vacacional, etcétera. Es decir, ese es el gran nudo de la inversión del capital y eso es lo que está en gran medida cortocircuitando muchos de los desarrollos del sector y del sector financiero. En la actualidad que tenemos, por hablar del sector financiero, pues digamos tres problemas, ¿no? Uno de pasado, que sigue estando relacionado con los balances y la morosidad, y eso fuerza a que entidades débiles vayan, digamos, desapareciendo y siendo absorbidas. Ojo con la factura de la pandemia, también en forma de morosidad, si el desempleo se consolidara en unas tasas muy altas y la desaparición de empresas. Por eso es muy importante sostener ahora mismo el empleo y las empresas. Hay un problema de precios, de tipos de interés, no están negativos. Los bancos viven de vender cosas que no producen los bancos, es decir, seguros y coches y alarmas y no sé cuántas cosas más, que bueno, luego se financian, ¿no? Pero es su principal fuente de recursos. Y luego, en Europa al menos, es la compraventa de deuda pública, porque el BCE no puede intervenir en los mercados. De hecho, es lo que le da al sector financiero para que sea rentable. Eso es lo que está condicionando, digamos, la parte del negocio financiero. Y luego la transformación digital. Una transformación digital que nosotros planteamos, y yo creo que tenemos que tener una visión de que no es una maldición en el sentido de que va a, digamos, hacer desaparecer todos los puestos de trabajo. Está haciéndolos transformar. Y en eso veníamos trabajando. Quizá luego lo desarrollamos más, ¿no? Por cortar aquí la primera reflexión. Pero ya digo, nos ha pillado trabajando. Y luego hablo de algunas cosas que se han producido en lo concreto y desde lo concreto, desde la acción del sindicato. En una cosa tan así como es vigilar las prolongaciones de jornada. Y eso nos conecta directamente con el algoritmo. Luego lo comentamos. Muy bien. Muchas gràcies. Ara, Javier, sempre dins del que és l'àmbit de la globalització i per seguir també els estímuls, no, que venen del llibre, està la Unió Europea a l'alçada de la situació que estem vivint? Quin paper està jugant mitjançant aquest fons de recuperació que haurien d'arribar aviat? I quin espai hi ha pel diàleg social aquí per tal de participar en la destinació de recursos necessaris? És en polítiques concretes que es pot revertir el trencament del multilateralisme i l'aïllament proposat com a solució a la globalització, com a reacció de part de l'extrema dreta?
7 minuts, s'ha dit. Bé, bon dia i primer de tot agrair-vos aquesta invitació i sobretot a poder compartir una taula com aquesta. Per mi, jo encara flipo, no? Quan me veig així amb gent com aquests dos, doncs encara em dic, tu què fas aquí, xaval? No? Però bueno, intentaré aportar la meva idea. Dic-vos també que, sense el plano d'emocions que el Joan hi portava, no? Però a mi també el cor em porta un record en aquest espai. Aquí, en aquesta mateixa sala, vaig ser escollit per primera vegada secretari general de la Federació Minerometal·lúrgica de Catalunya, per tant tinc un cert bon record, no? d'aquesta sala i bueno, ja que tornava una altra vegada doncs, m'agradava compartir-lo amb vosaltres. No? En matèria, jo crec que els conceptes que parla el llibre, el Joan, no? Sobretot en el marc de la interdependència, té molt a veure en la meva resposta a la pregunta que ens hi feies, no? Del paper de la Unió Europea. No? Jo crec que en aquest moment la Unió Europea ha fet una resposta radicalment diferent al que va ser la gestió de la crisi, de la darrera crisi de la Gran Depressió, on va utilitzar l'estratègia de l'austeritat, no? Per intentar resoldre el problema de fallida del sistema financer i intentar resoldre també les transferències de les rentes i dels deutes amb el conjunt de l'economia global i en aquest sentit van pagar el pato, el que hi eren els treballadors i les treballadores, les condicions de vida de la majoria, van pagar el pato fins i tot els marcs democràtics dels diferents països, sinó que se'ls diguin els grecs, no? Els portuguesos. Per tant, se van trencar massa coses per la reacció i resposta que va tenir la Unió Europea, no? De tirar per la via d'aquella austericidi en aquells moments. No? Ara ha fet una resposta radicalment diferent. Jo crec que ha entès que era imprescindible per poder sostenir bona part de l'economia quan caia tot, no? De dir que és en aquest segle o fa més de 100 anys que no tenim una aturada d'oferta i demanda en temps de pau, com hem viscut amb la crisi de la pandèmia, per tant l'economia cau en aquest sentit en la seva capacitat de reacció i activitat i per tant havia de sostenir el sistema i fet un procés d'inversió pública, ha travat un escut de protecció a l'economia i també als drets socials i sobretot intentant tenir en compte que aquesta crisi no era només de caràcter material, sinó que n'hi havia la vida pel mig, no? Hi havia la salut i la vida pel mig que creuava i era la causa fonamental, no? de la situació que estàvem vivint. Per tant, ha fet una resposta que encara que puguem dir des de la vessant sindical que era insuficient perquè reclamaven una quantitat d'injecció pública més important que la que se va aprovar en el marc de la Unió Europea, però crec que hem de felicitar perquè penso que ha suposat un canvi paradigmàtic, no? En el sentit de la construcció dels valors de la pròpia Unió Europea i que podríem obrir un camí en aquest sentit, com deies, per intentar tancar un cicle, no? D'unes relacions de la construcció d'un mercat europeu, però no de l'evolució d'un contracte social i sobretot d'intentar establir una relació, jo crec que en aquest cas jugant un paper de cert protagonisme des del marc de la Unió Europea en les relacions internacionals, tancant l'etapa del bilateralisme per intentar obrir marcs multilaterals que no només donin resposta a la trencada de cadena de valor, que va ser una de les principals causes globals de les conseqüències de la crisi de la pandèmia, on fins i tot es va provocar la pèrdua d'accés a productes de primera necessitat per a moltes societats dels diferents països. Per tant, crec que s'obre una oportunitat, que evidentment li fa falta orientació política, estabilitat política i sobretot claus en aquest sentit. I sí, clar que des de les propostes concretes poden construir espais que fins i tot barrin el pas a la ultradreta. Jo crec que aquesta política és el que has de plantejar-se que ha de servir per teixir i per construir un escut social. I sempre, segurament m'heu sentit dir més d'una vegada, la millor manera de barrar el pas al populisme de les solucions simples als problemes complexos que ens planteja una crisi d'aquesta magnitud com
proposa, en aquest cas, a la ultradreta, doncs no és només les declaracions i les diques institucionals, sinó sobretot la construcció d'un veritable escut socials que acabi en les desigualtats, en l'increment de la pobresa, amb les pors de la ciutadania que troben en aquests missatges simples la solució d'una Ítaca que no poden construir i aconseguir per la falta de respostes de l'economia, de la política, de les institucions. Per tant, clar que és des d'aquí, des d'aquesta línia podem tenir un raig d'esperança. Molt bé, Javier, moltes gràcies. Tanquem el primer bloc i passem al segon, que és justament, com han donat peu ells mateixos, el tema de la democràcia, com a gran repte de futur. La democràcia sense que s'ompli de polítiques justes, redistributives, sense una capacitat de garantir el legítim exercici dels drets de ciutadania és una fórmula buida, perillosament qüestionada. I té enemics, té aduladors, té protectors ineficients i té visionaris que desplacen la solució als seus problemes sine die. I té, sobretot, necessitat d'omplir-se, com dèiem abans, ara mateix, amb propostes efectives a les necessitats de la gent. Ara us proposo més una mena de joc seriós i us ho explico, a veure si m'ho sé explicar bé. Tenim al llarg del llibre la presentació de dos trilemes. El trilema és un dilema però amb 3 elements que estan en contradicció entre ells, o una contradicció aparent, i els que se li ha de donar una solució. Sembla ser que no puguin estar els 3 tèrminos, els 3 conceptes al mateix lloc, per això trilema. Aleshores, en tenim 2, un del mateix Joan, que ens planteja un trilema amb 3 conceptes: igualtat, llibertat i seguretat. I després també ell fa un esment més endavant al seu llibre, cap al final, a un altre trilema ja més conegut, perquè ve de més lluny en el temps, de Dani Rodri, que és un professor d'economia de Harvard, d'origen turc. I el trilema és, sobretot per als que s'ocupen d'internacional, el tenim molt present, és hiperglobalització econòmica per un costat, sobirania nacional per l'altre i política democràtica. Sembla ser que la combinació d'aquests 3 elements sigui difícil. I per un altre costat hi ha un trinomi. Aquest ja és més cosecha mia, però bueno, que és actual aquest trinomi, jo crec, si parlem de concentració, redistribució i democràcia, que seria riquesa, poder i justícia. Aleshores, Joan, la pregunta concreta, després d'aquest preàmbul. Quina solució dones al trilema que proposes en referència sobretot a la democràcia? I com s'ha perdut la fraternitat com a tercer element que derivava dels ideals de la Revolució Francesa i hem arribat a plantejar-nos igualtat, llibertat i seguretat? Bueno, bé, has entrat tan en profunditat al llibre que et suggereixo... Com veus, l'he llegit, Et suggereixo que a l'acabar aquest acte quedem, perquè crec que hem d'escriure un altre 4 mans, vull dir que... perquè totes les teves preguntes donen quasi per donar una altra. A veure, per què parlo en diferents moments del llibre de la crisi de la democràcia, que és una de les coses de les que més es parla? En què consisteix aquesta crisi? La primera cosa que crec que val la pena que tinguem present és que, si us fixeu, parlem de democràcia per referir-nos a coses molt diferents. La democràcia clàssica dels grecs votaven els patricis i estava prevista l'esclavitud. I això em sembla una barbaritat ara, com em sembla una barbaritat les formes de... alguns, sí, les formes de servitud, no? Però, en canvi, tenim normalitzat una societat democràtica amb la que una bona part dels ciutadans, que són persones que tenen la nacionalitat d'altres països, no tenen reconegut el dret bàsic de la democràcia, que és el dret a decidir sobre tot allò que l'afecta. És el que jo anomeno el tema de la manca de drets democràtics de la ciutadania amb les societats
postnacionals. Som una societat postnacional. El que coneixem ara com a democràcia és un moment concret d'evolució de la humanitat, fruit d'una economia industrialista i de les parets de l'estat-nació. Això, la globalització en tots els components que té, sobretot de canvi de dimensions d'espai, territorial, de temps, de desequilibri de poder entre l'economia global i el poder polític local, tot això ho ha fet saltar pels aires. Aquesta és una expressió, però l'altra expressió és també el profund increment de la desigualtat que hi ha. Una desigualtat no només de rentes, que també, és sobretot una desigualtat de riquesa brutal, en uns moments espectaculars. Abans el Xema citava una cosa, que és el tema de la quantitat de capital que està buscant rentabilitat. Si les meves dades són bones, en aquests moments hi ha 300 bilions de dòlars d'actius, excloent els actius de naturalesa immobiliària, que estan buscant, com passa en tot el capital, la rentabilitat de les seves inversions. A partir d'un desequilibri, una ubris, una desmesura total entre credors i deutors, que per això m'atreveixo al llibre a qualificar que aquesta relació és l'expressió de la lluita de classes del segle XXI. Clar, per què hi ha aquest desequilibri tan brutal que vam viure a la gran recessió entre credors i deutors? Perquè és que la distribució de la renta i de la riquesa primària i la manca de mecanismes fiscals per equilibrar-los, perquè els que van posar en marxa l'estat-nació ja no funcionen en una economia global, fa que d'entrada es produeixi una acumulació de capital amb uns acreedors i una acumulació de necessitats amb uns autors, persones, empreses, algunes empreses, les 5 grans tecnològiques i moltes altres, i estats, sobretot, que per complir les seves funcions necessiten desenvolupar aquesta funció. Clar, això també posa en risc claríssimament la democràcia, i és un dels grans temes que tenim per davant. Em plantejo si, tal com veiem les coses ara amb el desenvolupament de les diferents expressions de capitalisme, perquè abans parlàvem del que el capitalisme és hegemònic, però alhora té una gran capacitat destructiva. Però clar, de quin capitalisme estem parlant? Del capitalisme ultraliberal dels últims 40 anys, del capitalisme keynesià que va funcionar socialdemòcrata durant 30 gloriosos anys, d'aquests intents de reajustar-lo del Biden i d'algú més, de les referències de la Unió Europea amb un sistema alternatiu, del capitalisme d'estat xinès, construït també amb un fort control tecnològic de monopoli de les seves empreses, del capitalisme de vigilància que estan intentant construir 5 grans corporacions a nivell mundial. Jo crec que hem de començar a assumir que les actuals maneres d'organitzar la societat en termes democràtics no funcionen. No funcionen perquè té una gran capacitat de destruir en termes ambientals, socials i a continuació també democràtics. Com fer-ho? En el moment d'escriure, vosaltres ho sabeu, no? Això ens passa també als sindicalistes. Un llibre és com un informe d'un congrés, ho aguanta tot, no? Els informes i els documents dels congressos ho aguanten tot, després la vida és una mica més complicada. Però quan escrius, i jo amb aquesta vocació de sindicalista que no hi ha protesta sense proposta, no sóc capaç d'escriure sense acabar proposant, però us puc assegurar que quan em vaig posar la quarta part del llibre, de cop i volta, totes les llums que jo tenia es van convertir en una foscor immediata, es va apagar tota l'habitació durant molts dies, no sabia com plantejar. Què és el que crec que hem de ser conscients? Crec, parlant d'oportunitats, les lliçons de la pandèmia, si fem una bona lectura ideològica de la crisi aquesta i la convertim en ensenyaments, ens brinden la possibilitat d'imaginar un futur diferent. Necessitem imaginar-lo.
És a dir, no hi ha suficient en dir, això no s'aguanta, això ja ho sabem, i hem d'intentar fer acció sindical i política. Necessitem imaginar un futur diferent i per això necessitem un relat. Sempre ha fet falta relats, les religions, les polítiques, tothom. I és el que intento explicar a la quarta part del llibre. L'equilibri entre igualtat, llibertat i seguretat el parlarem després, si vols, perquè em sembla que com que la tercera part va també d'aquesta qüestió, però en definitiva té a veure amb que el que ens plantegen des de fora pretén posar en risc no una, sinó dues d'aquest trilema que tu dius que utilitzo jo aquí, en benefici de la seguretat es posa en risc la llibertat i la igualtat. Molt bé, moltes gràcies. Javier, anem saltant entre vosaltres l'ordre. Sempre en referència al que estem parlant, o sigui, de democràcia, i la pregunta, és la democràcia econòmica una possible solució al trilema de Rodri, que ho recordem, seria la democràcia econòmica una forma o una fórmula per equilibrar la hiperglobalització que ja existeix, la sobirania nacional i la necessitat d'una política democràtica? Bueno, és una reivindicació històrica de la nostra organització, del moviment sindical internacional, i crec que sí, que podria ser una part que obrís un camí d'alternativa al que s'està demostrant, jo crec que en diferents fases de la nostra història recent, que fa fallida i que no li dona respostes al conjunt de les necessitats que té una societat. I jo crec que en aquest sentit concebir la democràcia econòmica com una part de l'acció política dels diferents sectors que evidentment tenim alguna cosa a dir en l'àmbit del context socioeconòmic d'aquest món, jo crec que hauria de ser una cosa a explorar. Mira, ahir, per intentar posar un parell d'exemples d'això, ahir participava a una webinar que parlava de l'economia de plataforma digital i del paper, era una webinar que compartíem en Llatinoamèrica, una història que muntava un departament que té el govern d'Espanya, Digital Future Society, que muntava aquesta història. I parlàvem amb un investigador de plataforma digital, amb una CEO d'una de les empreses de plataforma que presten serveis, de freelanders, que participen per la via de la plataforma digital, i jo, des de la vessant de la perspectiva laboral. Clar, quan parles amb aquesta gent i veus la realitat dels impactes que té el paper de l'economia superant els espais democràtics de qualsevol via de regulació que intenti trobar els equilibris entre capital i drets socials. Quan aquí s'estava plantejant que podien entrar amb una subhasta per prestar un servei, utilitzaven l'exemple d'un dissenyador gràfic, que tu vols que te facin una tasca de disseny gràfic i portes a la plataforma digital la proposta i allà es fa una subhasta per conjunt de dissenyadors i dissenyadores que volen participar en aquest sentit, en el que trobes gent que ve de l'Àsia, que ve de l'Amèrica Llatina, que ve d'Europa, que ve dels Estats Units i que en tota una realitat diferent d'on ve l'oferta per treballar en plataforma fan una prestació de servei en el que tenen el primer problema. Quines són les regles que estableixen el marc de la prestació econòmica que requereix aquest tipus de serveis? Per tant, quina és la relació real d'aquesta prestació econòmica en relació de condicions salarials? Les d'Àsia, la d'Amèrica Llatina, la d'Europa. I la segona, la tributació fiscal necessària que es produeix per la prestació del servei, en quin termes es produeix aquesta prestació fiscal, aquesta contribució fiscal? Amb la legislació del país que pugui tenir el dissenyador o dissenyadora, l'Argentina, el que proposa en aquest sentit la proposta del servei dels Estats Units. No estan resoltes aquestes coses. És a dir, les relacions transnacionals de l'economia global no les tenen resoltes les democràcies avui dia. I entrar directament en participar d'espais d'intervenció directa en el model econòmic
ha d'intentar plantejar el marc de la regulació que, clar, va en contra de la tendència de les últimes dècades d'intentar establir un capitalisme liberal incrementant la capacitat de la desregulació per intentar obrir un espai de participació d'aquest capital global, d'aquesta rendibilitat que plantejava la quantitat ingent de liquidesa que n'hi ha al món per intentar trobar la millor manera de rendibilitzar-se. Per tant, clar que hem de resoldre'l en un marc de regulatori i la millor marc regulatori que podem plantejar-nos és entrant també a fixar les regles a l'economia, a donar-li participació a la ciutadania de les regles de l'economia, la participació al treball, a l'empresa, mitjançant la negociació col·lectiva, la participació amb el marc normatiu de les institucions, amb aquest acord que parlàvem abans del multilateralisme, aquelles idees que ara plantegen des del Fons Monetari Internacional, des del propi president dels Estats Units, que ara han d'intentar harmonitzar un mínim dels imposts de societats per intentar donar-li sentit i control al desenvolupament econòmic. Tots aquests conceptes jo crec que sí que són una solució i un treball que hem de plantejar. Nosaltres al Congrés estem plantejant-ho de manera molt clara, entrar directament a disputar en aquest concepte la relació capital-treball des de la vessant de guanyar espai a la democràcia econòmica. I aquí n'hi ha molts detalls que podien participar, però no tenim temps, però des del sindicalisme tenim espais ja concret per poder disputar la democràcia econòmica. Es diu en plans d'igualtat, es diu negociació col·lectiva, es diu registre horari, es diu elements fonamentals que entren a disputar les condicions d'organització del treball en una empresa, i aquí és la primera pedra que hauríem de posar per intentar disputar aquests espais de democràcia econòmica. Muchas gracias. Chema, 5 minutos. Se va mirando el tiempo y va bien. Después os estáis portando muy bien. Bueno, Chema, Joan lo ha citado y tú también al final de tu primera intervención lo ibas como insinuando y encaminando hacia este tema. Si redistribuimos la riqueza, controlamos la concentración del poder, ¿obtendremos más justicia? ¿Cómo se puede actuar aplicando todo eso, a la transición digital que concentra poder, que multiplica la riqueza pero en pocas manos y que de alguna forma disminuye lo que es la justicia social? El Joan nos propone en el libro el concepto del ciberleviatán, ¿no? ¿Cómo se puede combatir este leviatán, este ciberleviatán, este monstruo que se extralimita en la asignación de su poder, ¿no? Como dijo aquel, estudiando mucho y organizándose. Eso sería lo fundamental. Yo creo que también lo que comenta Joan, atreviéndose. O sea, hay que atreverse, hay que cuestionar, hay que innovar y hay que imaginar. Y para imaginar, igual que el Ibris y el Prometeo que roba el tal, lo que yo aprendí de Pío Baroja en El árbol de la ciencia es que el pecado original no era el del sexo, no era ese, era el del conocimiento. Claro. Luego ya se machacó fundamentalmente a la mujer para anatemizarla, etcétera, etcétera, pero es el conocimiento y hay que intentar, efectivamente, atreverse a comer la manzana, y algunos pues están hartos de comer manzanas porque es que esto no se acaba, ¿no? Pero hay que atreverse, ¿no? Nosotros tenemos una gran capacidad de acción que a veces parece que es pequeña, porque actuamos en sitios pequeños y hacemos reglas pequeñas. Pero esas reglas pequeñas, de una manera en red, terminan haciendo grandes redes de protección y de intervención, que algunas incluso se terminan convirtiendo en leyes, no solo en convenios, ¿no? Es lo de Galeano, gente pequeña que hace cosas pequeñas en lugares pequeños que cambian el mundo, ¿no? Hace muchos años, o no tantos, bueno, uno va teniendo ya muchos años, el lema de un congreso, hace tantos que no era ni secretario general de nada, ¿no? Decíamos, el lema era actuar en local con visión global. Y eso es lo que hacemos, ¿no? O lo que podemos hacer. Yo antes ponía el ejemplo de cómo la pelea contra las prolongaciones de jornada no solo unió fuerzas de dos federaciones que entonces no se fusionaron y nos terminamos fusionando después, lo de apaga la luz y tal, ha sido una línea constante de reivindicar el cumplimiento de nuestro contrato de trabajo. Las empresas no se equivocan nunca con lo que nos pagan. Siempre nos pagan lo que está escrito, ni un duro más. Sin embargo, nos presionan para que produzcamos durante más tiempo y gratis o a peor precio.
esa pelea de la prolongación de jornada nos llevó a plantear que es que la jornada se tenía que registrar. Y esa pelea del registro de jornada nos llevó a Europa. Y el Tribunal de Justicia de la Unión Europea estableció que eso era una obligación y un derecho no solo para los trabajadores del Deutsche Bank de España, sino para todos los trabajadores y trabajadoras de España y de la Unión Europea. Al registrar la jornada, en jornadas que se hacen en entornos tecnológicos, empezamos a reflexionar sobre cómo extender algo que habíamos acordado en AXA, que es la desconexión, el derecho a la desconexión digital. De la desconexión digital y del control de la jornada, empezamos a decir, bueno, aquí empezamos a trabajar de manera deslocalizada desde hace años. Vino la pandemia y nos puso el teletrabajo. Y por eso nos pilló trabajando. Y a pesar del abuso de las condiciones de teletrabajo, trabajo a distancia, eso ha terminado en un Real Decreto impulsado por el diálogo social y en acuerdos concretos de negociación colectiva. Primero, bueno, estamos ahora acordando en múltiples empresas de seguros, antes de ayer o ya en Allianz, está cerca la de AXA, hicimos el de Liberty, el convenio de cajas de ahorros. Pero claro, cuando empezamos a hablar del teletrabajo y de la organización y de la capacidad de intervención en la organización del trabajo en un entorno tecnológico, tenemos que hablar de la inteligencia artificial y de los algoritmos. Y ahí está el convenio de banca reciente y el de puertos del Estado y otras muchas cosas. Y no es casualidad que el Real Decreto que regula las condiciones o establece determinadas condiciones para el reparto de comida y bebida de los riders establezca un criterio general de derechos de información para toda la representación sindical y para todos los trabajadores de España en forma de control de los algoritmos. Es decir, esa es la fuerza del sindicato, actuar en lo pequeño y trascender. ¿De qué manera? Organizándonos, claro. Eso le falta al correlato o le complementa al correlato del trilema que planteabas. Claro, hay un enfrentamiento brutal entre dos corrientes que son eminentemente conservadoras, en términos clásicos burguesas. Son los librecambistas, globalizadores, y los, entre comillas, nacionalistas, que se enfrentan porque sus negocios son contradictorios, porque el negocio global, en algunos casos, perjudica los negocios locales. De ahí la enorme resistencia y oposición que plantean gente como Trump al globalismo. No nos estaban haciendo un favor, ¿eh? Entonces, ¿dónde está la resolución del trilema? En globalizar los derechos, la capacidad de intervención, en establecer una especie de contrato social no en local, sino en global. Y eso, quien mayor posibilidad tiene de armarlo es el sindicalismo organizado también internacionalmente. Bueno, pues hay pequeños pasos, los acuerdos con las multinacionales, la coordinación internacional y demás, pero ahí estamos. Y cuando hablamos de digamos, recomposición del contrato social, no solo después de la Segunda Guerra Mundial, como plantea Joan en el libro, hay otra parte del contrato social que tiene que ver con los acuerdos intergeneracionales, los derechos de los, entre comillas, los no nacidos o los nacidos pequeños que no votan en el tema medioambiental, y luego la interdependencia con otros que también plantea Innerarity y demás, ¿no? Entonces, bueno, es ahí donde están las soluciones, que son soluciones en construcción y son soluciones que tienen que ser flexibles y que no tienen que ser dogmáticas y en las que el sindicalismo, yo creo, tenemos la capacidad de estar en el centro, porque al final, una de las cosas que la pandemia también ha dejado bien clara es que sin trabajo no hay nada, y esa es la fuerza del trabajo, la capacidad de, en su entorno, hacer la primera distribución, que es la salarial, y desde luego el objetivo por nuestra parte de retomar la capacidad contractual en la organización del trabajo, en la nueva organización del trabajo. Y además eso nos da legitimidad para hablar e influir en los otros dos elementos de distribución, predistribución y demás, que es pues, el sistema fiscal, las pensiones, las rentas mínimas y, fundamental, la formación y la educación. Porque, ¿verdad, Joan, que aquí hemos venido a estudiar?
como diría Juliana. Muy bien, muchas gracias. Bueno, arribem al bloc número 3, a l'últim. Som sindicalistes, per tant som optimistes per naturalesa, o així diem i crec que ho practiquem, no? Y algunos del Atlético, imagínate. Sí que mucho optimismo. Bueno, no podríem acabar, per tant, amb l'anàlisi sense plantejar propostes. Algunes ja han sortit, però es tracta de tancar una mica el cercle, no?, que hem anat obrint. I d'anar situant al centre, jo crec, de l'atenció mediàtica i política, que no és la mateixa cosa, tot i que vulguin fer-nos creure que sigui així, que les solucions, espero que els que ara ens proposeu, siguin tan ambicioses com viables, no? I per tant, Joan, directament la pregunta. Digue'ns, sé que n'hi ha més, però digue'ns 3 mesures urgents que hauria que propiciar justament per anar cap a un canvi necessari que corregeixi l'ubris, que doni esperança i que articuli un canvi sostenible. I sobretot també la definició d'aquest subjecte col·lectiu, que surt més d'una vegada al llarg del llibre. Quin és aquest subjecte col·lectiu capaç de contribuir d'aquesta forma positiva al canvi? Bé, la primera cosa potser que valdria la pena tenir present és perquè de veritat siguin alternatives a la situació actual, és incompatible en què siguin urgents. És a dir, un dels problemes que tenim en aquests moments, si us fixeu, és que el canvi dels conceptes d'espai territorial i espai temporal és brutal. I això ho viu de manera dramàtica la política, i la comunicació. La turbopolítica, la turbocomunicació. Jo crec que és imprescindible. Clar, el sindicalisme no falta que us ho digui. Tu no pots estar dibuixant el mundo perfecto sense resoldre les coses concretes, però com deien, han dit de manera diferent, però han dit els dos, tant el Javier com el Xema, cada vegada que nosaltres actuem en una realitat concreta, conscient o inconscientment, estem transformant aquesta situació. Ho hem fet, jo, de veritat, des de fora m'he quedat bocabadat, admirat i orgullós de la capacitat que ha tingut el sindicat amb el seu conjunt de reaccionar davant d'una situació que trastoca absolutament tot, perquè un subjecte social com el sindicalisme, que es caracteritza per treballar en relacions humanes i de contacte, patir la interferència tan brutal que s'ha produït i en canvi no només encaixar-ho sinó aprofitar per donar salts qualitatius, que jo crec que s'ha fet, possiblement com que esteu dins no sou capaços de veure-ho, però jo no des de fora, però sí des de los aledaños ho veig, doncs crec que és important. 3 coses, lligant-ho amb una cosa que has plantejat abans, de la democratització. 3 coses o 4, no sé quantes en sortiran. A veure, què vol dir exactament democratització econòmica? Que jo estic d'acord en que és absolutament imprescindible. D'entrada perquè es produeixi aquest aspecte de democratització econòmica, que en paraules de Marcelino Camacho vindria a ser allò de que la democràcia no se quede en la puerta de las empresas, sinó que entre dentro. L'hem de vincular amb un altre concepte que jo al llibre insisteixo molt, que és el tema de la desmercantilització de la societat. El que ha passat amb els últims 40 anys és brutal. El mercat no fa només la seva funció d'intermediar béns i serveis. S'ha acabat convertint en el gran regulador de les nostres vides. Fins i tot amb les relacions associatives. Amb el sindicalisme es veu menys, amb la política es veu més. I perdó, amb el sindicalisme també. Nosaltres som... El nostre model, especialment el nostre model sindical, ho hem parlat moltes vegades, és fruit de 2 tipus de relacions. Una relació associativa, la de l'afiliació, i, si em permeteu, una certa relació de consum, que és la que ve per la via representativa dels delegats. I allò que et diu, jo te voto, tu me defiendes. És una certa relació clientelar. Això existeix. El mercat s'ho ha menjat tot. S'ha menjat el concepte d'habitatge com a dret fonamental i l'ha convertit en un producte financer refugi. Llavors, no hi ha democratització econòmica, sinó hi ha desmercantilització de la societat. Hem de tornar al mercat a la funció de la qual no tenia que haver sortit. No seré jo el que negui la importància del mercat,
Sense mercat no hi ha civilització, però, com tot, la desmesura, l'ubris, provoca aquests desequilibris que fa que aleshores el mercat acaba anul·lant la societat. Quins són aquests mecanismes de democratització? Jo crec que ens passa a tots, i fins i tot li passa des del punt de vista d'una persona tan tremendament lúcida com el Piketty, l'economista francès, no? Que en el fons, quan mirem el futur, clar, ho mirem amb el que sabem del present. No? I ell, un dels aspectes, per exemple, que planteja de democratització és la democratització de l'empresa a partir de la presència dels representants dels treballadors als consells d'administració. Bueno, pues jo no dic que no tingui que ser així, però tinc la impressió que esto tocava fer-lo als anys 80 del segle passat, i no dic que no hagi de ser així, però jo diria que amb un poder global tan espectacular, la presència dels representants dels treballadors amb els consells d'administració pot ajudar a dotar de més poder, però no tinc gens clar que això suposi una democratització de l'economia, precisament per aquest tema. No ho sé, hi ha moltes voltes i crec que no, igual alguns penseu que sí. En canvi, sí que hi ha tres coses que ajudarien a plantejar aquesta binomi democratització de l'economia, desmercantilització de la societat. Primer, tornar el mercat a la seva funció i, per tant, recuperar per la societat la capacitat de decidir. Però, clar, la decisió ja no és local ara, és global. I quines són les institucions que hi ha? Aquí no ho tenim tan difícil com sembla, perquè si us fixeu, això que anomenem ultraliberalisme, que és una trampa ideològica que ens han fet brutal, no és ultraliberalisme, és ultraintervencionisme de classe. És a dir, s'ha aprofitat les institucions dels estats nacionals, més les que s'han creat a nivell internacional, més les regulacions estatals i regulacions internacionals, per situar un intervencionisme en favor d'una determinades classes socials. Nosaltres el que hauríem d'intentar fer és aquests instruments, per exemple, tractats mal anomenats de lliure comerç, que no ho són, ho sabeu, però tractats internacionals, recuperar aquestes institucions i posar-les al servei d'aquesta recuperació per la societat d'unes coses que el mercat ens ha robat. L'altre tema, el tema d'una batalla brutal per la reducció de la desigualtat amb la riquesa. No hi ha democratització a la societat mentre hi hagi un desequilibri tan brutal i augmentat cada vegada més amb la distribució de la riquesa, no de la renta, no entre salari i capital, sinó de la riquesa, que a més és acumulatiu i com es posa de manifest també amb Piketty, Atkinson i molts altres, doncs resulta que no té mesura, que cada vegada més. Per això aquí el tema de la política fiscal és determinant. I la política fiscal no només sobre rentes, sobre riquesa. La idea aquesta de la fiscalitat sobre el patrimoni, sobre successions, per evitar que la pura transmissió via herència multipliqui la desigualtat, crec que és clau. Jo ja sé que va contra els principis sacrosantos, no? I més en aquests moments, no? Com vais a machacar a mi hijo? Però evidentment no estem parlant d'això, però és bàsic. Si no hi ha una reducció de la riquesa, si no hi ha una reducció de la desigualtat de la riquesa, no hi ha democratització. I per últim, una cosa que ens hem de plantejar, que és reforçar la propietat col·lectiva dels béns comuns. Alguns venim d'una cultura política en què la batalla era la propietat dels medios de producció. Bueno, és una de les moltes coses que crec que ha estat superada per la història, perquè jo també crec que l'Estat ha de jugar un paper clau com a estat emprenedor. És un debat que està portant i una persona que el Xema i jo llegim molt, la Mazzucato, la Mariana Mazzucato, que estem intentant portar al sindicat, però no hi ha manera, si potser hem de fer un crowdfunding per portar-la, perquè ens expliqui. Acaba de treure un llibre molt interessant en aquests moments, planteja aquesta qüestió. Ara bé, tots sabem, i ens ho pot explicar bé el Javier, que a l'estat emprenedor hem de saber què li adjudiquem. Quan la crisi de Nissan va haver algú de l'esquerra política que va dir, pues nada, que se lo quede el Estado. Parlem amb el Javier, digo, Javier, o yo estoy muy despistado, o esto se lo queda el Estado y después qué coche hace. No? Clar, hem de saber exactament quina és la funció de l'estat emprenedor. En canvi, hi ha una cosa que sí podem fer,
s'estan començant a crear una sèrie de béns nous que de moment s'estan creant com a propietat privada i que hem de donar la batalla perquè siguin béns comuns. I el principal de tot, les dades. Les dades és fonamental. Les dades és el gran jaciment, és el petroli del segle XXI. Ja ho és en aquests moments. I tenen dues possibilitats. O és el oro negro o són los excrementos del diablo, que diria aquell economista venezolano. Llavors, hem de començar a donar la batalla per això. I s'ha de donar culturalment. Les dades són propietat de la societat, no de les empreses que ens les expropien amb la nostra vida, i s'ha de donar també a nivell concret, que és el control dels algoritmes. Acabo amb una cosa. Això ho hem tractat a l'Escola del Treball. I hi ha gent, ostres, és que, clar, disputar els algoritmes, i d'esto no sabemos. Els que tenim una certa edat sabem, i el Javier per cultura industrial també, que als anys 60 a tota Europa el sindicalisme va plantejar amb molta força el control de los métodos y tiempos, que era una facultat exclusiva de l'empresa. I a partir d'aquell moment es va començar a disputar, i discutint això i negociant-lo amb el conveni col·lectiu es va poder determinar què se pagava quan se producía 100, què se pagava quan se producía 133. I els primers que ho van fer no tenien ni idea de què era el sistema de mètodes i temps. Després va sortir un secretari general de la CGIL, Cofferati, que va acabar sent cronometrador de Pirelli i després dirigent sindical. Tiene guasa la cosa. Pues nosaltres hem d'abordar el tema de la batalla pels algoritmes amb aquesta doble dimensió. La disputa als centres de treball, que és perfectament possible, i després el factor de les dades com a béns comuns. Tenim una oportunitat, en aquests moments el reglament europeu està plantejant aquesta qüestió, la CES està en contra perquè precisament no aborda el tema del paper de la concertació social, però és una gran batalla. Moltes gràcies. Sí, una mica s'ha anat al tema d'aquesta resposta, però tan interessant i és central això de les dades. Que a més, com que no ho he de fer jo, poso deures als que estan. No, exacte. Ja sabeu que la lucidesa dels ex és brutal, vull dir que quan ets ex tens la lucidesa sobre tot el que es pot fer. Chema, la última pregunta. En el libro Joan cita las palabras de un filósofo italiano que nos dice que quien imagina primero gana. ¿Es la vuelta a la situación anterior a la pandemia deseable para un sector, por ejemplo, que ha sido muy castigado como el turismo? ¿Qué transformaciones necesitamos y por lo tanto podemos imaginar para que en sectores intensivos en mano de obra, en condiciones laborales precarias, puedan estas condiciones transformarse en condiciones dignas? La pandemia, aparte de mucha desgracia, lo que ha hecho es acelerar procesos que se venían dando y de una manera nos emerge una realidad que hay que acometer, ¿no? Pero como decía antes, nos ha pillado trabajando. Es decir, en plena pandemia y casi a los 2 meses y medio escasos que duró el confinamiento total, nuestra federación puso en marcha 3 o 4 documentos en colaboración algunos con otras federaciones en los principales sectores que estaban sometidos al cambio ya de antes, ¿no? Tanto en el sector financiero como en el turismo, que lo hicimos con FSC, en las TIC, que lo hicimos con Industria y con FSC, en el comercio y demás. Ahí planteábamos e imaginábamos cosas que ya habíamos puesto en marcha en algún sitio, ¿no? Por ejemplo, y vuelvo al ejemplo concreto, Mercadona, muy refractaria, muchísimo, a compartir con la representación sindical su organización. Sin embargo, les persuadimos de que estaba transformándose el negocio y ellos, con ser muy listos y muy déspotas ilustrados, se enfrentaban a desafíos en las que, entre comillas, necesitaban que nosotros participáramos para todo, ¿no? Y se generó, digamos, el observatorio, un observatorio desde la negociación colectiva en el que se iban a hacer pruebas sobre las modificaciones que necesitaba el trabajo sin ir a los 41, sino de una manera mucho más experimental, de prueba y error, en el que ellos
decían cómo querían organizar la tienda, las nuevas funciones, los nuevos negocios, los nuevos segmentos, y nosotros decir, bueno, sí, pero esto influye en las condiciones de trabajo, cuáles son las promociones, qué primas se cobran, etcétera, etcétera, ¿no? Ese planteamiento de observatorio, de caja de arena, como el sandbox, ¿no?, que dicen los más cursis, lo hemos ido trasladando a otros sitios. Lo incorporamos a Inditex justo antes de que nos planteara el proceso de transformación de las tiendas. Lo hemos incorporado con nuestro 4% escaso al Corte Inglés y de ahí al convenio de grandes almacenes. Ahora en el sector financiero, esta pasada que se nos ha presentado, que algo sabíamos, nosotros nos hemos hecho los sorprendidos, pero algo sabíamos, pero hemos ido preparando el terreno. Es una pasada en todos los sentidos. No está justificado y, sobre todo, no está, lo que quieren hacer es obsceno, ¿no? Sobre todo, una entidad que se ha aprovechado de las ayudas públicas, directamente Bankia, indirectamente Caixa, porque eso de comprar o ir incorporando entidades quebradas o quebrando tiene pingües beneficios fiscales y un reforzamiento del capital de una manera, entre comillas, demasiado contable y poco real. Plantear una reestructuración en la que la financiación de las salidas, parca, va a recaer sobre la rebaja salarial de todos los que se queden, cuando el primer ejecutivo se triplica el sueldo, es un poco, bueno, hasta Nadia Calviño ha tenido que salir diciendo que esto qué es. Le vamos a mandar el boletín de afiliación, ¿no?, a ella, a Escrivá y desde luego a Yolanda. Dura lo que dura, hay elecciones en Madrid, no hay que olvidar. Es decir, bueno, a Escrivá lo que le duele es lo de las pensiones, o sea, mucho prejubilado. Entonces, cuidado, ¿no? Pero quiero decir que en esa situación, nosotros, ¿qué tenemos que imaginar? Tenemos que imaginar salidas diferentes, tanto ahí como en el BBVA, como lo que venga de Liberbank y demás. Es decir, ellos saben que el negocio está como está y la única manera, entre comillas, que se les ocurre de garantizar una rentabilidad de futuro es reducir los costes, y cierran sucursales y echan gente. Cuando cierran sucursales en un momento de trabajo a distancia, les decimos, ¿por qué? Si ya se ha podido demostrar que la gente sobre el terreno, desde sus casas, puede trabajar. La poca cuota o la mucha cuota de mercado que tengas en los sitios donde cierras sucursales, que son fundamentalmente en medio rural, despoblación, o los barrios obreros, por poca rentabilidad, producen exclusión. Y producen exclusión porque el sector financiero español es el que más ha reducido superficie de contacto con los clientes, porque es el que más se ha concentrado, es el que más cierres sucursales ha hecho y es el que más personas ha echado a la calle. Esas personas son imprescindibles, son esenciales para calibrar el riesgo y los préstamos que tienen que dar a tantos y tantos negocios que también están en transformación. El algoritmo no lo va a hacer. No lo va a hacer. El algoritmo, como casi toda la tecnología basada en datos, es muy procíclica. Es prospectiva, sí, pero es muy procíclica. Y eso es un problema. No sé si lo resolverán con la programación cuántica. Por cierto, en eso del poder de la tecnología, otra digresión. La tecnología blockchain lo que hace es diluir los centros de planificación nacionales, estatales y demás, ¿no? Y cuidado con eso, porque además genera sus propias burbujas, las criptomonedas, etcétera, etcétera. Seguramente también está metiendo incertidumbre sobre el sector financiero y sobre otros muchos sectores. Por eso es tan importante lo que comentaba Joan de el control, la intervención en la tecnología. Quiero decir que lo que hay que hacer es imaginar soluciones diferentes ante desafíos y ante las necesidades que se están mostrando de una manera evidente. Es decir, ahora el sector financiero debería de poder aprovechar algo que Ana Patricia Botín lo dice, pero no lo hace. Y es que viene una gran oportunidad de poder financiar la transformación del modelo productivo. Y no solo con los fondos europeos, sino también con la participación de la inversión privada, porque los fondos europeos, como inversión también pública, son tractores. ¿Eso quién lo va a hacer?
es una oportunidad para el sector financiero. Si tú reduces la capacidad, vas a limitarte en la posibilidad, por así decirlo. Entonces hay que persuadirles por las buenas o por las malas de que eso tiene que cambiar. En el sector de comercio, claro que el e-commerce está cambiando la manera de producir, distribuir y demás. Pero todo eso es reducción de formatos, reducción de empleo. Habrá que intentar ver de qué manera garantizamos empleo, empleabilidad de futuro. Necesitamos, como decía Joan, tiempo. Es decir, los cambios son inminentes y la adaptación necesita tiempo. Algo muy concreto que pasa ahora. Estamos negociando con el Gobierno y con la patronal los temas referidos a la reforma laboral. Hemos priorizado nosotros 4 elementos iniciales, más un quinto que nos viene del Tribunal Supremo, que es lo de las obras y servicios y demás. Para ayudar a la negociación ya hemos iniciado la campaña de transformación de obra y servicio en indefinidos en un sector como el contact center, que solo está dirigido a 40.000 personas en España, solo, entre comillas, ¿no? Bueno, en esa negociación hay otras cuestiones, como es la temporalidad, por eso estamos ayudando a que eso se ponga en marcha, pero también todos los procesos colectivos de ajuste, tanto los artículos 51 como los ERTEs. Y estamos emplazados a renegociar los ERTEs. En la renegociación de los ERTEs sabemos que poco a poco, afortunadamente, porque la vacuna espero que tenga el efecto que tiene que tener, que es recuperar la actividad, por ejemplo, del turismo, de la hostelería en general, y que el comercio no se vea tan influido por los cierres y los impedimentos, pero tenemos que innovar sobre una cuestión. Hay muchos negocios que no van a recuperar su actividad inmediatamente y hay muchos sectores y empresas que se están transformando y necesitamos más tiempo. Y ese tiempo lo necesitamos para 3 cosas. Seguir manteniendo renta disponible de la gente que trabaja, impedir que las empresas se desangren en indemnizaciones, en despidos, porque lo que han hecho los ERTEs, que no se dice, no es solo mantener rentas, autónomos y demás, es que ha impedido que muchas empresas quiebren, porque si hubieran recurrido a los despidos masivos, sería el Fogasa el que se encarga de eso. Ellos ya no tienen capital, no tienen caja. Y 3, el Estado tiene que seguir allegando fondos para intentar evitar un impacto de desempleo que sea estructural y en el tiempo. Y eso, que nos interesa a todos, probablemente sea la mejor manera de persuadir a la COE de que tiene que entrar en todo esa transformación. Porque yo no sé si lo que tenemos que comernos es un jamón o una paletilla, pero el jamón tiene 3 cosas: magro, tocino y hueso, y hasta del hueso se hace caldo. Y si nos queremos comer el jamón, no puede ser que unos les toque el hueso y los otros el magro, ¿no? Gràcies. Javier, l'última pregunta. Posar la força dels treballs, no? Que és el lema del nostre congrés, al centre de l'atenció mediàtica i política i a l'agenda, les agendes globals, és suficient per sortir de les crisis, en plural, expressament? No, és central, però no és suficient. Jo crec que Joan ho explicava al començament, no? Però jo crec que tot el que hem parlat al llarg d'aquesta conversa ens diu que n'hi ha diferents fronts d'actuació que evidentment hem d'intentar encetar per sortir de la crisi, no? Però està clar, el treball és essencial, és una part central per poder donar-li la suficiència material a la gent per desenvolupar un projecte de vida. Però perquè n'hi hagi treball a la centralitat també n'hi ha d'haver-hi tots els elements d'actuació que li propicien i tots aquells que també el protegeixen de les seves pròpies ineficiències. És a dir, tot aquell factor que el propicia és tot el pla de canvi de model productiu que, per exemple, hem d'impulsar en aquest país per canviar el model de mercat laboral que tenim, que s'està condemnat a una precarietat cronificada. Per tant, no ens hi serveix aquest tipus de treball. Hem de trobar la centralitat del treball, però d'un treball digne. I aquí hem d'incorporar el concepte del plural, que intentem desenvolupar en el nostre debat congressual. És a dir, el treball que coneixem fins ara, que l'interpretem com treball remunerat, és una part important, però una altra lliçons de la pandèmia és que n'hi ha un treball no remunerat o invisibilitzat que s'ha posat de relleu
com un element fonamental per al sosteniment de les vides de la gent i que ha d'incorporar-se al concepte de l'ideari col·lectiu com un element fonamental també per col·locar-lo a la centralitat. Per tant, quins són tots els elements d'actuació que evidentment tenen molt a veure el concepte de democràcia, la participació pública, de generació de l'ecosistema per poder tenir aquest tipus de relació amb el treball i després, com deia, com també des de les àmbits de les administracions públiques es protegeixen de les pròpies ineficiències que el treball pot tenir, és a dir, la protecció social que ha de venir associada a la centralitat del treball. Per tant, hem de teixir diferents fronts i aliances per poder contemplar aquesta realitat. En tot això està la transversalitat d'aquesta realitat, és a dir, el repartiment de rentes, la redistribució de les rentes i el paper que s'ha de jugar per intentar enfortir el caràcter de les democràcies. I això es diu política fiscal. És a dir, per poder tenir inversions suficients per canviar el model productiu fan falta recursos. Els recursos han d'estar disposats en criteris de solidaritat per intentar establir un marc compartit de cap a on orientem les polítiques macroeconòmiques d'un país. Com es fan aquestes històries? Doncs intentant impulsar des de la inversió pública l'atracció de la inversió privada. Moure, el que deia el Joan, els mercats a complir la seva funció per intentar plantejar la possibilitat de finançament necessari per generar aquest ecosistema econòmic que pugui repartir el treball d'una manera molt més justa que la que estem veient fins ara. Necessitem també incrementar les despeses en matèria de protecció social i no faré ara un al·legato, però la pandèmia ens ha ensenyat els diferents fronts en el que ha d'actuar el reforçament de l'estat de benestar i per tant com som capaços no només de millorar la capacitat de la distribució de la despesa pública per enfortir precisament aquesta protecció social, però per això fan falta recursos i els recursos han de venir d'un canvi radical d'una reforma fiscal. Per tant, hi ha diferents fronts per poder-los atacar. I després, no ens oblidem, el treball no només incorpora el concepte del plural per la via de la incorporació dels treballs no remunerats, que estan molt vinculats, evidentment, a totes les polítiques d'igualtat, de la corresponsabilitat en la conciliació, etc., de les cures, sinó també amb el que hem parlat durant tot aquest temps, de xerrada que té a veure amb tot el procés de la transformació de la nova realitat del treball amb la irrupció de la digitalització i aquí n'hi ha nous espais d'intervenció per poder desenvolupar aquest repartiment del treball. L'exemple que jo volia explicar abans d'aquest concepte de la nova realitat de prestació d'un servei a nivell transnacional. Clar, aquí hem de teixir el que són les aliances globals de marcs regulatoris que puguin establir els mecanismes d'ordenació en l'equilibri del repartiment entre la transferència econòmica i el manteniment de la protecció social. Deia un informe del Parlament Europeu que el 70% de les persones que treballen en economia de plataforma no tenen la possibilitat d'accedir a serveis de protecció social bàsics com la maternitat o la cura dels fills i les filles, per exemple. Per tant, aquesta realitat ha de trobar uns equilibris perquè és una forma de treball que s'incorpora, que s'està incorporant ja a les nostres vides. Per tant, jo crec que, com sempre diem, no n'hi ha solucions simples per problemes complexes. Això només ho diuen aquests de Vox que intenten plantejar-nos amb la segmentació dels interessos la necessitat de trencar les convivències de la societat. I per això deia també que no n'hi ha millor manera per intentar construir un escut social que teixir les aliances polítiques, socials necessàries per poder donar-li una resposta real a la ciutadania. Respostes complexes però que siguin d'entesa i sobretot compartides fins davant de problemes complexos, intentant fugir del simplisme i del populisme que ens pot posar a la classe treballadora d'aquest país en un nitxo de vots que canviï l'ordre de les nostres democràcies i que tota aquesta inèrcia que estem parlant, que hem d'intentar interpretar com una oportunitat, se'n vagi a Norris perquè irrompeix un canvi de cicle polític en les nostres vides amb una aparició de la ultradreta amb força. I no estic dient una cosa que estigui molt lluny,
No és que tinguem només aquí ara 10 diputats de Vox al Parlament o tinguem 26, no crec que són, al Congrés dels Diputats. És que a França la Le Pen està a punt de guanyar les pròximes presidencials en funció de les dades de les enquestes electorals que tenim ara. I és que està aquí al costat, i estem parlant d'una de les primeres potències de la Unió Europea. És que és un perill real aquesta realitat en què nosaltres, des de l'acció sindical, des de la força dels treballs, hem d'intentar construir aquest escut social que barri el pas a aquesta realitat, perquè si no, del tot el que estem parlant probablement serà cap a una foscor molt més fotuda que la que fins i tot estem vivint darrere d'aquesta pandèmia. I ja està, no dic més. Clavat, molt bé. Moltíssimes gràcies als tres, els blocs s'han acabat, ara podem passar a aquest final, on teniu uns minuts cadascú per interpel·lar-vos, afegir cosa, corregir, per parlar de futbol, de la Superliga, no sé, dels temes més d'actualitat, que també, el que voleu. Podeu autoorganitzar-vos, però el temps el controlo jo. O sigui que, Joan, si vols començar amb aquesta amenaça temporal, però... Sí, acceptaré la provocació de la Superliga perquè em permet una mica reforçar algunes de les idees que havíem plantejat, no? Sabeu que el projecte aquest de la Superliga portava 20 i pico d'anys en marxa, i la primera vegada que va aparèixer va ser el 2003, estava allà, i just ha estat la crisi provocada per l'enfonsament de la bombolla dels drets de televisió i la fallida dels clubs la que ha fet que es posi sobre la taula. És un cas molt evident d'acceleració de processos que estan en marxa. Però quin és el procés que estava en marxa? El que comentàvem abans, la mercantilització absoluta, la hipermercantilització de totes les nostres vides. El moviment obrer d'això en sap una cosa, els clubs de futbol que van néixer a Catalunya concretament, molts estan vinculats a fàbriques. Estem parlant del Júpiter, estem parlant de l'Europa, estem parlant de Fabricoats, a mi que m'agrada molt la muntanya i soc una entitat excursionista, sé que durant molts anys una part important del creixement cultural de Catalunya s'ha basat precisament en aquest associacionisme, amb el que les associacions excursionistes eren alguna cosa més, espais de cultura, amb aquest element de vincle associatiu, de participació molt forta. Fa molt de temps que tot això ha començat un procés d'hipermercantilització, i no només és amb el futbol. Ara la gent quan vol anar de muntanya contracta un guia. Abans muntàvem un club d'esports, ara t'apuntes a un DIR d'aquests que pagues sense anar. Llavors hem de ser profundament conscients d'aquesta situació, no per intentar, des del meu punt de vista, discutir la llei de la gravetat, perquè el procés d'hipermercantilització que ja fa molt de temps és un negoci de l'espectacle, el del futbol, és bastant evident. No m'interessa tant això, m'interessava més com a exemple de com hem de fer un esforç per reduir el paper del mercat a la funció d'intermediació de béns i serveis i evitar-li que acabi jugant una funció important. I això, i permeteu-me, és un tema que tractem molt a l'Escola del Treball, té molt a veure també amb la pròpia identitat del sindicat. O sigui, el risc que el sindicalisme quedi atrapat per aquestes dinàmiques amb què l'associatiu és substituït per les relacions mercantils, és evident, no? Jo no m'afilio, quan tinc un problema vaig i pago. És una relació que normalment ja, no? I per això és molt important destacar una cosa que el sindicat ha destacat sempre, i és que hem de fer un esforç brutal per resistir-nos a que aquestes tendències de mercantilització de la societat ens portin de ser un sindicat de treballadors i treballadores amb vincle associatiu i participatiu a un sindicat per a treballadors i treballadores. I algunes vegades no ens adonem, però amb el nostre propi llenguatge, això no és ara, fa molt de temps, això ens passa, perquè parlem del sindicat i
i les persones treballadores, no? És a dir, establim aquesta relació com de diferenciació. Jo crec que aquesta és una de les grans batalles a donar, acompanyada d'imaginar el futur. Tu destacaves abans, que poso el llibre. Ara és el moment, o sigui, estem davant d'una foscor i ara és el moment que és imprescindible imaginar el futur. I sí, és veritat, qui imagina primer té més possibilitats de guanyar. I encara que aquesta imaginació sigui utòpica, esperem que no sigui distòpica, és absolutament imprescindible fer-la. Moltes gràcies. Chema. A mí me gustaría ser optimista, pero bueno, Con que seas un pesimista esperanzado hay bastante, como yo. O sea que... No, tiene bastante razón en sus digresiones, Joan. Es decir, yo no sé si vamos a poder escapar de esa mercantilización o vamos a poder revertirla, ¿no? Pero sí tenemos que hacer valer lo que somos. Y lo que somos una organización, probablemente la mayor organización de España en cuanto a gente y personas vinculadas. Personas vinculadas que en muchos casos se vinculan precisamente porque, entre comillas, quieren seguridad y la cobertura del sindicato ante cualquier problema, cualquier historia, ¿no? Pero también tenemos mucha capacidad de influencia mutua, ¿no? Por eso yo creo que es fundamental los elementos que tienen que ver con la formación y con la información. Y en ese sentido también con la participación, es decir, con promoverla, ¿no? Esto es casi nuestro ADN, desde el inicio del movimiento obrero en general, pues desde los Ateneos Libertarios o las Casas del Pueblo, eran elementos fundamentales para poder organizarnos. O sea, lo principal es que el obrero o la obrera supiera leer, como mínimo, ¿no? Bueno, pues ahora son otras capacidades, a lo mejor las que tenemos que garantizarnos precisamente para intervenir. Por cierto, no es casual que en Madrid, por ejemplo, se atacara la sede de formación de la UGT, la Escuela Sindical Julián Besteiro. No es nada casual. Como no será nada casual, pues los ataques que recibimos cuando, entre comillas, nos atrevemos a cuestionar el mainstream del ideológico del sistema, o llámale como quieras, ¿no? Yo digo que soy un poco pesimista con el tema de la no mercantilización de los datos y a lo mejor pues llamadme posibilista, ¿no? Estoy en esa parte siempre, ¿no? Es que yo creo que eso sí es inevitable y si los datos son la riqueza o lo nuevo a explotar, lo que hay que intentar es dotar de relaciones laborales transparentes a eso. Es decir, a lo mejor los clubes de excursionistas, pues para los muy cafeteros seguirán siendo o seguiremos siendo gente afín que nos gusta ir a la montaña, pero bueno, si hay alguien que contrata los servicios de una plataforma, de un guía de montaña, que por lo menos no pague la voluntad, no cobre la voluntad, ¿no? Sino que sea una empresa, y si es una empresa que tenga trabajadores, que los trabajadores y las trabajadoras tengan derechos. Es decir, yo creo que tenemos que trabajar más esa parte, ¿no? Y hablando de algo que antes me has preguntado y no he contestado, que es lo del turismo, es que el futuro del turismo tiene mucho que ver con los desarrollos también tecnológicos, con el desarrollo de la demanda de consumo y de ocio. Tiene que ver mucho con las capacidades de la gente que trabaja para eso y tiene que ver mucho con la diversificación de los modelos y con la preservación del medio ambiente y con la sostenibilidad en general de estos asuntos, ¿no? Entonces, yo creo que es ahí donde nosotros tenemos que hacer hincapié, ¿no? Imaginar soluciones nuevas, promover líneas también de trabajo y empleo sostenibles, involucrar a la sociedad. Por ejemplo, las iniciativas de hoteles justos, hemos conseguido una cosa, no solo que se ponga en marcha, aunque lo haya paralizado la pandemia, sino que ahora hay un apartado dentro de los PERTES o de los fondos europeos, hasta 40 millones, que se va a destinar a ese sello, que es un sello que vamos a ver si lo podemos extender más allá de estrictamente la hotelería. Es un sello de responsabilidad social laboral, de garantías, de derechos laborales, de que quienes quieran tener ese sello tienen que cumplir determinados estándares laborales para todos los trabajadores y trabajadoras empleados. Es buscar también alianzas e innovar. Eso es
Eso es una parte de lo que nosotros yo creo que tenemos que promover, siempre de lo concreto a lo general y de lo general a lo concreto. Muy bien, muchas gracias, Javier. Bueno, yo intentaré bajarnos después de esta conversación y traernos al hoy, ¿no? A lo que nos está pasando, que se està passant aquests dies. Mira, parlaves en castellà i m'ha passat en castellà. Que es passa aquests dies. No? Primer de tot, agrair-vos i felicitar-vos i agrair-vos per aquesta vocació de tenir la capacitat d'utilitzar una part del vostre congrés per col·locar la cultura i la deliberació com un element de valor de la nostra construcció, no? Col·lectiva en un procés congressual. No és habitual i jo crec que aquesta federació mostra un compromís ferm per anar cultivant, no? Aquesta cultura de construcció col·lectiva de la posició del sindicat. Com deia el Joan, no? El sindicat dels treballadors i les treballadores, i per això el fem entre tots i totes. No? I aquesta conversa l'he d'agrair i molt. No? Però també el treball que heu fet per poder desenvolupar tot el procés congressual des que va començar ara ja fa uns mesos, abans d'any, no? Abans del Nadal. Jo crec que gairebé 1.700 persones que han participat en més de 100 i pico processos assemblearis dels vostres sectors en què heu pogut anar construint el vostre posicionament per poder això, donar-li solidesa a la posició del sindicat perquè la construïm entre totes i tots. No? Jo crec que això mereix el reconeixement de l'organització, del conjunt de l'organització, perquè a més ho hem fet en unes condicions molt, molt complexes, no? Que estaven condicionades per aquesta pandèmia, i hem pogut desenvolupar-lo i crec que en el dia d'ahir segur que heu tingut la possibilitat de poder-lo compartir amb totes les propostes de treball de cara als propers anys. Però dir-vos també que tenim una situació molt complexa per portar a terme tots els objectius que ens fixem com a sindicat en aquesta contribució i que malauradament no estem en les millors condicions per poder-lo plantejar i la condició de partida marca el camí i la condició de partida d'avui com estem desenvolupant el nostre procés congressual per poder encetar tots aquests reptes que tenim damunt de la taula doncs no tenim les millors condicions, no? Sobretot perquè, com deia abans, nosaltres aquesta crisi, la gent que es necessita d'aquest compromís deliberatiu de tothom, aquesta crisi necessita el millor de nosaltres, però necessita alguna cosa més que el millor de nosaltres. No som suficients des del moviment sindical. Per tant, necessitem les aliances de la nostra societat civil del voltant, però sobretot la participació de les institucions i de la política en trobar les sortides en aquest sentit. No? I no tenim en aquest cas ni a les institucions ni a la política en el millor dels carrils per poder acompanyar-nos en la construcció de respostes i solucions per al conjunt de la gent en aquesta crisi. Aquí encara no hem trobat la resposta a la lectura de les eleccions del 14 de febrer en la conformació d'un govern. I per tant tenim damunt de la taula elements de protecció a les persones en una situació de stand-by en el que no s'articulen perquè no tenim amb qui renovar la proposta que vam pactar al començament de l'any, aquells 700 milions d'euros per protegir empreses que mantenien ocupació, treballadors i treballadores autònomes i treballadors i treballadores que patien les condicions dels ERTOs. Teníem pactat renovar aquest paquet de mesura amb un altre paquet de 700 milions pel segon trimestre, ha passat ja gairebé un mes d'aquest segon trimestre i ni tan sabol tenim en qui seure. Tenim el nostre govern de la Generalitat que, per exemple, quan s'està desmantellant tot el sector de l'automoció d'una manera preocupant amb tancament d'empresa, doncs, per exemple, el conseller d'Empresa no es reunia amb la gent de Nissan des del mes d'agost que van arribar a un acord per reindustrialitzar l'empresa fins aquest dimarts. Això sí, com deia el Joan, ens fa pagar tots els gimnàs sense anar-hi. Com deia un tuit molt bo, ja és el segon gimnàs que pago sense anar-hi. Era un tuit molt bo. Doncs clar, en aquestes tenim a la política, però és que ara, amb la que ha caigut aquesta setmana, el sector financer, on tenim el sector financer? Ahir me preguntava per WhatsApp un conseller, a mi, que no estic dintre del sector, que quina era l'afectació que l'expedient del BBVA tenia a Catalunya.
tenen trencat tots els llaços de relació amb els àmbits sectorials que tenen que prendre aquestes decisions per poder influir en aquesta realitat. I no oblidem, el cas de BBVA, per exemple, es va integrar tota l'estructura de caixes d'estalvis que tenien preeminència catalana i el govern de la Generalitat ni tan se vol té els contactes ni els llaços per poder establir i rendir comptes de quines seran les actuacions d'aquesta bretxa territorial, salarial, d'exclusió que plantejava el Xema en la seva intervenció, produirà amb una reestructuració d'aquesta magnitud, d'aquesta bestiesa de reestructuració, quan juntem aquesta realitat. Parlàvem al començament amb el Ramon que haurem de plantejar si aquí darrere no n'hi ha també aprofitar les oportunitats per al tot, aprofitem les reestructuracions i les crisis per desenvolupar una estratègia política. Darrere de l'expedient d'H&M, de BBVA i de CaixaBank està el mateix despatx que va formular la reforma laboral en aquest país del Partit Popular, Sagardoi. Doncs tindrem que pensar també si no n'hi ha posició política. I on tenim a la política a Catalunya? On la tenim? No tenim una bona situació de partida. No l'encuentro. Però que si ens anem a l'Estat tampoc la tenim. No l'encuentro. En una bona situació de partida. La busco y no la encuentro. Política de Catalunya. Collons, pensava que estaves buscant l'aigua. Que també és una metàfora. De l'aigua de Barcelona. No, però és que a Espanya ens passa una cosa semblant. És a dir, a Espanya l'agenda social, del diàleg social que plantejava abans també a la seva intervenció Xema, està patint les conseqüències d'un canvi d'ordre perquè alguns que no paren d'alimentar la polarització política com un element de convivència amb el nostre país, doncs pensen que poden trobar un hipotètic centre iniciant un procés d'experimento de gaseosa amb propostes de mocions de censura per intentar donar oxigen a aquesta centralitat on l'han ofegat. Volien donar-li oxigen als ciutadans per intentar trobar una geometria variable de majories al Congrés del Diputat diferent i amb aquestes operacions de mocions de censura l'han acabat d'ofegar. Però el pitjor de tot és que la reacció de l'oposició de l'ultradreta, aprofitant que tenien una esquerda per seguir alimentant la polarització, anticipa la convocatòria de les eleccions a Madrid per al 4 de maig, que provoca una remodelació del govern en el que el líder d'uns dels partits de la coalició, Pablo Iglesias, passa a sortir de la vicepresidència per passar a ser candidat a Madrid. Què significa això? Que tenim a la política i les institucions una altra vegada en el cicle continuat electoral sense donar-li les respostes estratègiques a la situació que estem vivint fa uns anys i que en aquests darrers anys més hi necessita la política. Per tant, estem fotuts d'aliats per encetar alternatives i solucions a aquesta situació. I per això és fonamental que l'acció del sindicat intenti reendreçar i trobar la força de l'acció col·lectiva per orientar l'agenda mitjançant la mobilització si no som capaços de donar-li les respostes necessàries que necessita aquesta crisi del voltant de la política. Per això és important que aquest 1 de maig recuperem els carrers per dir molt clar que la legitimitat que ens hem guanyat a la pandèmia amb la resposta que des de fora ens diuen que ha estat una passada del moviment sindical per ser-hi al costat de la gent quan més ho necessitava, nosaltres traiem el múscul sindical d'aquesta legitimitat per traduir-lo en una força de reivindicació per intentar orientar l'agenda real de la resposta a aquesta crisi per poder donar-li el raig d'esperança que necessita la gent que pateix aquesta situació. Ens ha agafat treballant, clar que sí. Heu treballat molt durant aquest període. Aquests anys han estat molt complexes a Catalunya, però aquests que venen no seran més fàcils. La gent està molt fotuda. Hem perdut més de 200.000 llocs de treball en el nostre país, a Catalunya. N'hi ha més de 500.000 d'aturats i d'aturades. 400.000 persones que estan treballant no arriben a final de mes i no surten de la pobresa, perquè estan amb aquest 12% de pobresa laboral. Perquè tenim més d'1.100.000 persones que estan en risc de pobresa en el nostre país, una de cada 4 persones. I tenim més de 215.000 persones que viuen en llars que no tenen cap ingrés, malgrat que tenim una renda garantida de ciutadania i un ingrés mínim vital que no arriba per la seva
burocràcia reglamentària i administrativa i la falta de recursos en els serveis públics. Aquesta és la realitat que tenim. I aquesta gent necessita un raig d'esperança, l'esperança que li donarem nosaltres que volem organitzar la seva solució, perquè volem construir el seu pont cap a aquesta esperança, pont que surten de la nostra lluita, de la lluita gran, perquè som un sindicat de massa i evidentment tenim que tenir els carrers com un element de resposta perquè tenim respostes de massa, però de les lluites petites, les que fem cada dia, les que feu cada dia, quan s'aixequeu per al matí, quan sortiu de casa, quan aneu a veure els companys, arreglar-li un problema, per lluitar, per intentar canviar les condicions de vida de la gent, la lluita de gent honrada, honesta, valenta, que se posa davant del problema sempre que se la necessita, la lluita de les homes i dels homes i de les dones de comissions obreres que construireu, evidentment, aquesta pont d'esperança per donar-li una sortida a aquesta gent. Amb aquestes condicions hem de desenvolupar el Congrés des de la realitat, des de la il·lusió, des del compromís i sobretot des de la voluntat de servei al conjunt de la classe treballadora d'aquest país. Visca la vostra lluita, visca la lluita de la classe treballadora. Moltes gràcies, Javier, Txema i Joan. Ha quedat clara la importància d'un binomi aquesta vegada, que és vida i treball, en tota la seva complexitat, i si queden, respecte als temes que hem tractat, algun dubte a resoldre o curiositat a satisfer, teniu per un costat el llibre del Joan i per l'altre la riquesa dels debats congressuals que estem tenint encara i que encara tindrem fins al 21, 22 i 23 de maig. Deixeu-me només dir que a nivell personal ha estat un luxe, m'ho he passat bé, estava molt nerviosa, però he vist que ells s'han portat bé i que la cooperació interessada ha funcionat i espero que també a tots i totes vosaltres us hagi agradat. Ara no sé si Ramon vol dir alguna cosa o tanquem l'acte aquí. Bueno, tanquem l'acte aquí, aleshores. Moltíssimes gràcies. Joder, macho. Bueno, moltes gràcies a tots quatre per aquestes intervencions que han estat tan interessants. Jo em quedo amb una frase, aquesta de hem d'imaginar el futur, molt inspiradora.